El Disseny Hub al Museu del Disseny és un dels grans equipaments culturals que s'han posat en marxa durant aquest mandat. En les primeres setmanes de portes obertes ja s'han rebut 154.000 visitants. Al costat del Born Centre Cultural i el Museu de les Cultures del Món són els tres grans bucs insígnia per contribuir a que Barcelona esdevingui una capital cultural de primer ordre. Durant el balanç de les polítiques culturals del mandat, Jaume Ciuran ha destacat que els museus de l'Institut de Cultura han rebut més de 8 milions de visitants i s'han obert 6 noves biblioteques. Hem recuperat el patrimoni cultural de la ciutat, hem obert nous museus, hem recuperat la Barcelona romana a través del Pla Bàrquino, hem estat molt en contacte amb els diferents sectors culturals, hem considerat Barcelona com a ciutat de festivals. Durant aquests 4 anys s'han recuperat 3 espais de patrimoni, el Castell de Montjuïc, la Casa Muñoz Ramonet i el recinte modernista de Sant Pau, el més gran d'Europa. En aquest mandat també s'ha donat un nou impuls a la creativitat i la innovació, un projecte que es visualitza en el nou Canòdrom, que pretén convertir Barcelona en un laboratori de creació, juntament amb la posada en marxa de la xarxa d'Ateneus de Fabricació.